Doble programa del Campionat de Catalunya d'eslàlom a Vilagrassa, a l'Urgell. Les escuderies Lleida i Mollerussa van organitzar dissabte 16 de setembre dues proves del certamen de l'especialitat, amb diferents recorreguts i format. Els eslàlom posen a prova l'habilitat dels participants en enfrontar-se a un traçat sinuós i en els quals la destresa dels pilots és clau per obtenir un bon resultat. La prova matinal, que suposava la tercera edició de l'eslàlom a la localitat lleidatana, va comptar amb 4 mànegues cronometrades. La victòria va ser per Joan Closa, que amb un speed car extrem va marcar els millors temps en la segona i tercera mànegues cronometrades, uns temps que li van valer la victòria final. El segon lloc en el tercer eslàlom de Vilagrassa va correspondre a Joan Llopart amb un Opel Astra 1.8. Llopart, el més ràpid entre els turismes, pràcticament va calcar els temps en totes les mànegues, sent les millors les dues últimes. A més, s'adjudicaria la classe 3. El va completar Jordi Pujol amb un Demon Car, que va acabar el recorregut a 2,7 segons del vencedor. Eloi Selva, amb un Speed Car extrem, va ser quart, tercer entre els Carcross. Pel que fa als turismes, el segon lloc va ser per Ramon Costa, amb un Opel Corsa 2.0, sisè a la general. Àngel Torrecabrada, amb un Seat León 1.8T, va ser tercer en turismes, setè de la general. La quarta edició de l'eslàlom de Vilagrassa es va disputar a la tarda, amb un total de 3 mànegues contra el cronòmetre. El triomf va ser per Joan Llopart, segon en la cita matinal, amb l'Opel Astra 1.8. Bé, fantàsticament bé. He guanyat fins i tot a la categoria dels que sempre guanyen. Per tant, molt content, després de la inactivitat de gairebé 2 anys. L'any passat, de fet, només vaig fer una cursa i aquest any una, i vaig trencar la primera mànega. Per tant, contentíssim, fantàstic. Una gran cursa i molt content. Llopart va ser el més ràpid en totes les mànegues, fent el seu millor temps en la segona i a la tercera. Ha estat un circuit molt maco, un eslàlom com cal, tal com ha de ser, diguem-ne, perfecte. I aprofito, si em permeteu, per felicitar a l'organització, a la fantàstica organització d'aquesta fantàstica prova. Ramon Costa va ser segon, tot i prendre part només en 2 de les 3 mànegues, amb el seu Opel Corsa. El tercer lloc a la tarda va ser per Joan Closa amb un Speed Car extrem, que repetia podi després de la victòria aconseguida al matí. El segon lloc entre els Carcross va ser per Jordi Pujol, quart a la general. Eloi Selva repetiria el tercer lloc entre els Carcross, després d'acabar en 6a posició.
Puyuelo, que compartia el Seat León 1.8 amb Àngel Torrecabrada, va acabar en 5ª posició, tercer entre els turismes. La propera prova del Campionat Català d'Eslàlom tindrà lloc el 28 d'octubre. Surt el 5.